quanta gent resta aquí que parla català, a Portet? No n'hi ha pas molts, no. No, es poden comptar. Quants en contareu vos? N'has de ho tindre rumiat. Aquí pot parlar català encara aquí. Jo parlo amb ningú català aquí, Veieu, sou la darrera. Aquí. Aquí, que tota casa aquí, no hi ha ningú que sap parlar català. Perquè m'imagini que fa uns anys, o quan vos éreu jove, aquí tothom parlava català. Sí, tothom. La gent entre mi, sí, es parlaven en català, Però no veig pas qui hi ha que parla català més que jo, A l'escola d'aquí, això? A l'escola d'aquí, sí, hi havia 45 eleves, 45... Mainatges, sí? Sí, mainatges, sí, aquest. Anaven a l'escola. I on era l'escola aquí? Aquí baix. Hi havia mestre i mestressa. D'acord. I era escrit on era escrit exactament? Sí, a l'entrada, sus de la Prat, hi havia escrit «Soyez propre et parlez français». I no parleu català i renteu-vos les mans. I això també era escrit en francès? Volien pas que parlessin català. I vos ponien si parlàveu català a l'escola? Sí! El mestre els deia, si sentiu qualcú que parla català, m'ho veniu a dir. Llavors els donaven un tall de llet, un bató. Sí, de bastó, de fusta. De fusta, sí, un petit truc així, i la mainada anaven a escoltar. I quan sentien el que anava a escola que parlava francès, li donaven això. I quan venia la fi de la setmana, a la que tenia aquest bocí de garrot, era consignat. Tota la tarda. Podia pas... A casa havies de parlar francès també. A casa com ho feien això? O sigui, primer obligaven a l'escola a parlar francès. I consignat què et feien? Quedar tota la tarda allà? Sí, parlaves... Bueno, a l'escola sempre parlaven francès, menys bé, perquè això el meu home en sabia pas gaire. Encara jo parlava un xic francès, però ell gota. Tots vau passar a parlar la mainada, parlàveu català a casa i vau passar a parlar la mainada en francès. I com va ser això? Sí, perquè havíem pas de parlar català, que eren a França i prou. Perquè aquí a Custòdia sempre havíem parlat català. I si el meu pare i la meva mare han parlat sempre català i nosaltres hem parlat sempre català. Ara, a la mainada meus, els deixem parlar francès. Per què? Perquè nosaltres, quan anàvem a l'escola, ens vam defendre de parlar català. Calia parlar francès. Ens vam defendre el català. On hi vau anar-vos a escola? Aquí, a Vilarroja? On hi vau anar-vos a escola? Aquí a Vilarroja. A Vilarroja, quan jo anava a l'escola, eren 23 o 24. Però era per tot, totes les escoles de França van defendre el català. Nosaltres aquí, érem més a prop de la frontera, parlàvem més català que francès. A l'escola, si parlàvem català, ens feien una punició. Aquí també, perquè aquí tothom parlava català, llavors. Sí. I la gent coneixia pas el francès, probablement. Sí, però eren francesos. Havien de parlar francès. I vos ponien a escola per parlar català? Sí. Tenien una punició, parlaré per pus català, parlaré pas català, i ens va defendre el català. La sardana és una grossa invenció, és una grossa festa, la sardana. Però quan nosaltres érem joves, era de festa. Vos l'havíeu vist de petita ja, la sardana, que la ballaven? Ara se va tornar a reprendre. Però nosaltres, quan nosaltres érem joves, 14 i 15 anys, deixàvem pas jugar a la sardana, ballàvem pas sardanes. I quan va ser que va arribar, que es va reprendre? Ara va arribar a tornar, que vos ho diré, acabar la guerra se va tornar... Ella no volia parlar català, ella parlava espanyol. Però era pas catalana o sí? No, venia de cap a Murci. Venia de cap a... cap a Murci. Del sud d'Espanya, sí. I se va estar molt d'anys a Barcelona. Ara és morta, pobreta. Era molt bona dona, I va per mai voler parlar català. Ella parlava espanyol. I jo parlava català,
Ella el devia comprendre, el català, perquè allà... No ens compreníem pas, jo no podia entrar dins la conversació amb ella, perquè ella me parlava castellà, Sí, sí. perquè castellà i el català hi ha molta diferència, Sí, sí. El castellà, hi havia molta diferència. I vos el compreníeu pas, el castellà, eh? El que no sé, el parlar, no el sé parlar, no sé pas. Sí, sí, esclar. No sé parlar castellà, però jo no sé parlar. No m'entra.